Per entendre aquests pressupostos municipals per a l'exercici 2016, cal fer una breu ubicació del moment històric del consistori, no amb ànims de retreure res a ningú, sinó per tenir present d'on partim. El document de referència per saber la situació econòmica de l'Ajuntament és el balanç del darrer exercici tancat, és a dir, 2015. Per tant, sabem concretament quina era la situació a 1 de gener d'enguany. Això s'actualitzarà quan tanquem els comptes el 31 de desembre. Mentrestant, el que sabem és que tenim un deute a llarg termini, és a dir, amb els bancs, de 14.064.000 euros. I un deute a curt termini, és a dir, amb proveïdors, de 4.184.000 euros. Això suma un deute total de 18.250.000 euros aproximadament. També és cert que tenim molts cobraments pendents, gairebé 7.700.000 euros, cosa que deixaria el deute real en 10.500.000 euros. Però també és cert que molts d'aquests 7.700.000 euros són deutes que no sabem quan els cobrarem, si és que els arribem a cobrar mai. El cas és que l'elevat deute condiciona molt l'acció de l'Ajuntament a causa de les restriccions que el govern de l'Estat ens imposa, com és, per exemple, la dificultat per contractar o substituir personal, la impossibilitat de demanar préstecs, la prohibició de crear o modificar organismes, etc. En aquesta saó, a l'hora d'encarar la confecció dels pressupostos, ens hem inspirat en els paràmetres que sempre des de l'oposició havíem reclamat i que havien estat la base dels pressupostos que havíem presentat com a esmenes a la totalitat. Pressió d'estalvi a totes les partides, la localització i desactivació de les partides irreals o bombolla i la incisió en temes polítics importants. Això, a l'hora de poder treballar-ho amb tota la informació, hi hem pogut afegir l'anàlisi exhaustiu dels moviments habituals, l'estalvi a les despeses i la prudència en la previsió d'ingressos. El primer, per tant, ha estat l'anàlisi de totes les partides i de tots els conceptes que s'han imputat en els darrers 4 anys a cadascuna de les partides. Això ha suposat realitzar un estudi comparatiu a partir de més de 19.000 factures revisades, concretament 19.442. A l'hora d'establir el pressupost, no ens hem basat en els pressupostos anteriors, sinó en la mitjana dels darrers 4 anys de la despesa real efectuada. Aquest estudi ens va documentar que, més enllà dels pressupostos, si no variéssim la tendència habitual, ens trobaríem amb una diferència de gairebé 1 milió d'euros entre el que se solia pressupostar de despeses i ingressos i allò que acabava succeint, concretament 926.000 euros. L'estudi també ens va permetre visualitzar una gran disparitat entre la comptabilitat i la tresoreria, és a dir, entre la teoria i la pràctica. Una cosa són els comptes que es fan i l'altra són els diners que s'ingressen o es paguen. La situació s'endevinava més greu encara a causa de la gran quantitat d'ingressos que, tot i que la comptabilitat constava que hauríem de tenir, a la caixa no entraven. Això feia que molt sovint pagaments que s'haurien de poder fer a l'hora de la veritat no es disposava de liquidesa per fer-los. Això, fos culpa de qui fos, és una mancança de previsió que calia corregir. Així doncs, ens trobàvem que seria imprescindible fer un pla de tresoreria i de pagaments ordinaris. Ens vam proposar no limitar-nos a fer un pressupost d'ingressos i despeses, sinó també un pla de tresoreria que hi estigués vinculat, és a dir, condicionar la teoria a la realitat. El pressupost 2016 inclou, a més de la previsió de despesa per partides desglossades, l'afectació prevista en el mes que s'hagi de fer efectiu cada pagament. Així, serà possible disposar d'un pla de tresoreria rigorós i per veure els fluxos de capital amb mesos d'anticipació. Com deia, no només s'ha analitzat cadascuna de les partides, sinó que, a més, s'ha desglossat específicament tots els tipus de despeses que s'hi imputen, ja que en molts casos són de naturalesa molt diferent. Així, ha estat possible descobrir dotzenes de disfuncions i obsolescències que han pogut ser eliminades en favor de l'estalvi que es pretén. La darrera de les columnes, anomenada compensació, fa referència a despeses que venen subvencionades per organismes que paguen a l'instant. És a dir, són projectes que promovem nosaltres, però que ni arribem a veure els diners perquè els paga directament l'organisme subvencionador. Amb tot, han de constar en els pressupostos, però la combinació d'aquesta columna, ingressos i despeses, dona zero.
Aquesta columna, anomenada incerts, es refereix sobretot a ingressos. Fa referència a allò que, tot i que se'ns deu, sabem amb certesa que no ho ingressarem en aquest exercici i, per tant, encara que ho haguem de preveure com a ingrés teòric, sabem que a la pràctica no hi podem comptar. En forma part, sobretot, una part, el 10%, dels impostos de 2016, que no se'ns pagaran, i bona part de les subvencions de la Generalitat, que es paguen amb molt d'endarreriment, un any i mig, 2 anys, de vegades fins i tot més. Això ens adverteix que, tot i que tinguem el pressupost en equilibri a zero, el nivell de tresoreria de diners, el milió i mig llarg d'aquesta columna, ens complicarà els pagaments. A les ordenances fiscals aprovades el mes passat es va acordar mantenir el tipus diferent més elevat per als valors cadastrals més alts de cada categoria, aparcaments, oficines, indústries, exceptuant els habitatges. Vol dir, doncs, que els immobles de més valor seguiran pagant un tipus d'impost més elevat. Aquesta mesura, tot i no ser de plena justícia, permet un any més un increment d'uns 350.000 euros. L'equip de govern entenem que bona part dels altres grups preferiríem un altre sistema que permetés fixar uns impostos en funció de la renda del contribuent. No necessàriament la possessió d'un valor cadastral alt significa renda alta i a l'inrevés, però és la fórmula més propera que es va trobar. Del 1.765.000 euros que hem de pagar enguany per l'amortització de préstecs i interessos, considerem que una tercera part, 594.000, és deute il·legítim, que no hauríem de pagar. Són diners públics que Europa va deixar a l'Estat espanyol per tant que les administracions locals i autonòmiques poguessin fer front al deute amb proveïdors. L'Estat va quantificar el deute de cada ajuntament, va pagar els proveïdors i va establir un préstec obligatori a l'Ajuntament per la quantitat total a través de bancs. Són diners que l'Estat presta als bancs a l'1% i que els bancs ens presten els primers anys al 5% només. Tot i que enguany el tipus d'interès s'ha reduït, l'entitat que ens fa el préstec és Catalunya Caixa, un banc rescatat capitalitzat amb diner públic dels impostos de tots els ciutadans. Per tant, entenem que es tracta d'un abús intolerable. Amb tot, si no executem el pagament, l'Estat ens descomptarà aquesta quantitat dels traspassos mensuals que ens fa. La separació del deute il·legítim és, per tant, només una mesura simbòlica per tal de denunciar l'abús i l'espoli que representa i quantificar-lo. L'apartat d'inversions mostra una novetat destacable. Habitualment, aquest apartat es nodria de diferents tipus d'ingressos: recursos propis, subvencions immediates, subvencions tardanes, subvencions parcials, quotes, préstecs. Enguany ens hem de limitar a les que poden ser programades a partir de quotes urbanístiques i les subvencions immediates, aquelles que no reclamen que l'Ajuntament avanci diners. Ara per ara, l'única administració que treballa així és la Diputació de Barcelona. Per tant, exceptuant les obres de les urbanitzacions dels Pedregals i Torrent de Santa Eulàlia, totes les inversions previstes estan relacionades amb aquesta administració. Una part són les referides a aquelles obres que ja estan concedides però que encara no s'han executat. La resta encara s'han de demanar i, per tant, el pressupost recull les prioritats. Bona part de les actuacions previstes en inversions han estat seleccionades amb el Consell dels Serveis Tècnics de l'Ajuntament, intervencions necessàries per al manteniment en bones condicions del patrimoni municipal. El capítol 1 del pressupost és el que fa referència al personal de l'Ajuntament i que preveu els sous i les quotes de seguretat social de tots els treballadors i treballadores municipals. El capítol 1 del pressupost de l'Ajuntament de Berga preveu més llocs de treball dels que en realitat estan coberts, és a dir, fa anys ja que hi ha un sobrant. Aquest sobrant, que se sabia que hi era però no estava quantificat, ha resultat ser, un cop calculat, de 350.000 euros. Aquests diners normalment ajuden a acabar de quadrar el pressupost. El total del capítol 1 no pot ser incrementat si no és per qüestions excepcionals. Per tant, tot i comptar que el capítol 1 i aquest sobrant no el reduïm perquè després, si convingués augmentar-lo, no podríem. Però comptem amb aquest sobrant. Sí que es cobreixen dues vacants que seran convocades en el primer semestre, la d'interventor i la de tècnic de participació popular tècnic de festes. Dues mancances organitzatives bàsiques per al funcionament diari. El capítol 1 es veu incrementat enguany per l'augment de l'1% dels sous a què ens obliga la llei i per al pagament de 3/4 parts de la paga extra de fa 2 anys, que en el seu moment no es va fer. Una altra de les novetats que recull aquest pressupost és una provisió per eventualitats judicials.
Actualment, l'Ajuntament de Berga es troba embolicat en una dotzena llarga de contenciosos en què ens són reclamades indemnitzacions de quantia diferent, però que en algun cas supera el milió d'euros. Per tal de tenir la capacitat de parar el cop, en cas que el desenllaç d'algun d'aquests contenciosos ho reclamés, ens dotem d'una provisió per poder-hi fer front. Aquesta provisió inicialment és de 450.000 euros, però augmentaria fins a 800.000 gràcies al sobrant del capítol 1. Aquests 800.000 euros, en cas de no haver hagut de suportar cap despesa derivada als contenciosos, anirien destinats, al final de l'exercici, al pagament de factures endarrerides. Avui debatem i aprovem, si s'escau, estrictament el pressupost per al 2016, no pas el pla de pagaments i tresoreria. Tanmateix, aquest document serà la referència de control de despeses i pagaments. S'anirà actualitzant cada mes i serà de consulta pública i eina de treball per tots els caps d'àrea, regidors i regidores, que per primera vegada tindran una actualització constant i rigorosa de l'estat d'execució del pressupost i de la caixa de l'Ajuntament de Berga. Aquest seguiment creiem que farà possible descobrir disfuncions i obsolescències que encara no han estat detectades i, per tant, incrementar l'estalvi. El pressupost que avui presentem ha estat treballat colze a colze amb els regidors de l'equip de govern i els caps d'àrea d'ençà el 2 d'agost que vam engegar la feina, preveient que caldria bastir-lo pràcticament des de zero. L'esborrany ha estat compartit amb tots els grups de l'oposició des del 24 d'octubre, amb totes les actualitzacions que ha anat patint. S'ha dispensat informació específica i detallada cada vegada que s'ha reclamat i s'ha ofert a tots els grups la possibilitat de treballar-ho conjuntament des del primer minut. El resultat és una proposta, al nostre entendre, molt ambiciosa, possiblement la més ambiciosa que s'ha vist en molts anys. Una ambició sempre partint de la realitat dura de l'Ajuntament, tant pel que fa al monumental deute com a les limitacions que aquest deute ens sotmet. El repte és reduir el deute sense que l'Ajuntament ni la ciutat s'aturi. El pressupost és només un llistat d'intencions i per si sol no garanteix res. Per això, a l'hora de presentar aquest pressupost, presentem com a penyora d'aquesta ambició tres resultats reals dels quals ja podem donar compte. En el segon semestre s'ha reduït en més d'un 40% la despesa ordinària respecte al primer. Des del juliol s'està pagant a 30 dies tota la despesa que genera. No s'ha generat ni un sol euro de deute. S'han pogut pagar 340.000 euros de despesa endarrerida a proveïdors. És a dir, presentem aquest pressupost no com una promesa vana, sinó com a fruit d'un estudi complet que pot permetre revertir la tendència deficitària d'aquest Ajuntament. Podríem haver inclòs al pressupost inversions monumentals sobre la base d'ingressos ficticis, però aleshores no hauríem estat ambiciosos, sinó imprudents. Insistim, basen aquests pressupostos el valor del rigor i el principi de la prudència, i tenim plena confiança en que són realistes i poden aconseguir l'ambiciós repte pels quals s'han redactat.